L'Ajuntament d'Igualada demana calma davant dels primers contagis de coronavirus a Igualada. Les anoienques prenen els carrers per demanar igualtat durant el Dia de la Dona. La tercera edició del First Lego League reuneix 180 joves a Igualada. Igualada entrega els Premis Neptú als millors esportistes locals. Cinc persones han estat contagiades fins al moment per coronavirus a Igualada. Quatre d'aquestes persones es troben ingressades a l'Hospital de la Ciutat i una cinquena es troba aïllada al seu domicili. Aquesta persona es tractaria d'un professional de la salut que hauria estat en contacte amb el virus. Com en totes les noves deteccions, s'ha activat el protocol corresponent i s'està fent un seguiment de totes aquelles persones que han tingut un contacte estret amb els afectats pel coronavirus per tal que passin la quarantena i observar si desenvolupen o no la malaltia. A través dels seus perfils a les xarxes socials, l'Ajuntament d'Igualada ha volgut realitzar una crida a la calma davant les inquietuds creades pels casos de coronavirus confirmats pel Departament de Salut de la Generalitat a Igualada. El consistori recorda que en cas de presentar símptomes als ciutadans cal que truquin al 061 Salut Respon, on els informaran de tots els passos que cal seguir i no es desplacin abans a cap centre de salut. Entre les mesures preventives d'higiene, genèriques per protegir-se de qualsevol malaltia respiratòria, hi ha rentar-se les mans sovint amb aigua i sabó o bé amb solucions alcohòliques, especialment després del contacte directe amb persones malaltes o amb el seu entorn. Evitar el contacte estret amb persones que mostrin signes d'afectació respiratòria, com ara tos o esternuts, mantenir una distància de 2 metres aproximadament amb les persones amb símptomes d'infecció respiratòria aguda, tapar-se la boca i el nas amb mocadors d'un sol ús o amb la cara interna del colze en el moment de tossir o esternudar i rentar-se les mans de seguida i evitar compartir menjar o estris. En cas de qualsevol dubte, les autoritats sanitàries demanen trucar al 061 Salut Respon o consultar el web Canal Salut. Milers de dones han sortit aquest diumenge 8 de març als carrers per commemorar el Dia Internacional de la Dona i reivindicar la igualtat entre homes i dones. Els municipis anoiencs han celebrat desenes d'activitats durant tot el cap de setmana, sobretot trobades, tallers i conferències amb dones destacades. Els actes realitzats a la Conca d'Òdena s'han organitzat de forma conjunta amb els diversos ajuntaments. L'acte més multitudinari ha estat la concentració feminista d'Igualada, que ha plegat centenars de dones a la plaça de Cal Font. Estem en una plaça emblemàtica, històrica. Sí que és veritat que avui, el 8 de març, es celebra, es rememoren fets històrics de final del segle XIX i de primers del segle XX, però nosaltres tenim, ja ho sabeu, la nostra pròpia història Igualada, de dones valentes que en aquesta mateixa plaça es van congregar i després van aguantar una vaga de 19 setmanes, més de 2.500 dones treballadores. Hem incorporat la vaga feminista com a eina de lluita, representant dia rere dia els conceptes de la vaga i del treball, mitjançant les diverses expressions d'autoorganització, suport mutu i pràctiques polítiques descentralitzades al llarg de tot el territori. Pobles, barris, escoles, llars, centres de treball i universitats, entre d'altres. Denunciem la creixent precarietat laboral que es manifesta en diferents sentits, com la discriminació salarial, on les dones cobren un 23% menys que els homes. Denunciem la violència sexual com a expressió de totes l'apropiació patriarcal del nostre cos, la qual ens afecta a totes i encara més a les migrades, a les racialitzades i a les treballadores de la llar i de les cures, així com a les dones que viuen al carrer. Les dones vivim les maternitats de diferents maneres i situacions, d'acord amb el nostre entorn social i cultural. Això ens convida a visibilitzar els processos sexuals de les dones, inclosos l'embaràs, el part, el postpart, la lactància i la primera criança, i dotar-los de drets i recursos per poder viure en dignitat. 8 de març, celebrem totes les nostres resistències i creativitats col·lectives, perquè no s'esperava que sobrevisquéssim, perquè els silencis no ens han protegit i no ens protegiran. Avui, 8 de març de 2020, estrenem dècada amb el desig d'aconseguir fer efectius els drets i llibertats per a totes.
Entre molts altres llocs, a la Llacuna han celebrat el Dia Internacional de les Dones amb una festa i una obra musical a la piscina, mentre Còdena ha preparat dues setmanes d'activitats que acabaran el 15 de març amb la segona edició de la Fira de les Dones. Vilanova del Camí també ha volgut commemorar el Dia de la Dona amb una jornada d'activitats a la plaça del Mercat. En el darrer ple extraordinari de l'Ajuntament d'Igualada, el portaveu del grup municipal d'Esquerra Igualada, Enric Conill, ha proposat a l'alcalde d'Igualada, Marc Castells, una reunió amb el Departament d'Educació per resoldre qui pagarà les despeses que generin a partir del canvi de titularitat de l'escola de l'Ateneu Igualadí. Aquesta proposta arriba després de les queixes de l'alcalde, Marc Castells, sobre la precipitació en l'anunci d'aquest canvi abans que hi haguessin tancats els aspectes econòmics que caldrà assumir de personal, subministraments o millores de l'edifici. En aquest sentit, Enric Conill ha assegurat que davant d'una notícia històrica per la ciutat, ningú entendria que el govern municipal no fes tot allò que estés al seu abast per facilitar aquesta conversió de l'escola Ateneu. I Conill ha recordat també que, segons la Llei d'Educació de Catalunya, són els ajuntaments qui ha d'assumir el cost del conserge i el manteniment de l'escola. En el mateix comunicat, Enric Conill afirma que aquesta reunió s'ha de fer sense retrets i assumint que segurament s'hauria d'haver insistit més en treballar plegats des d'un bon principi. Conill ha insistit també que cal treballar per garantir que l'escola tingui els recursos necessaris a l'inici de curs i que, sobretot, no hi hagi un problema abans de començar pel que fa al conserge i el manteniment de l'escola. El campus universitari d'Igualada, UDL, ha acollit aquest dissabte la tercera edició del torneig classificatori de la First Lego League, adreçada als joves de 10 a 16 anys i la First Lego League Junior per nens de 6 a 9 anys. Es tracta d'una competició de caràcter lúdic i acadèmic impulsada per l'Escola Politècnica Superior de la Universitat de Lleida i l'Ajuntament d'Igualada. Dels quals 8 són d'Igualada, que estem molt contents, però hi ha gent d'Andorra, gent de Lleida, gent de tot arreu, doncs, que venen a la nostra ciutat a participar en aquest concurs que té un àmbit, jo penso que molt excepcional, que és posar la tecnologia a l'abast de tothom, dels més petits, en projectes innovadors que fan tangibles les utilitats i els usos que pot tenir la tecnologia en el futur. Per tant, estem molt agraïts com a ciutat de la presència del rector de la Universitat de Lleida, de l'aposta de Lleida del seu campus d'Igualada, que es visualitza doncs, amb aquests actes on el rector ens honora amb la seva presència i, per tant, que farà que el futur sigui molt millor. No hi ha res a la vida com fer les coses amb motivació. Totes les coses comencen per petit. Ells ara estan fent aquí doncs uns assajos de lo que seran els grans robots i lo que és doncs, la societat que ens ve. Si no volem perdre el tren d'aquesta revolució tecnològica que ens està envaint, doncs necessitem començar pel capdavall i necessitem estar motivats. Crec que aquesta és una de les grans feines, una de les grans tasques dels professors, que és motivar la gent. Totes les coses que es fan amb motivació són fàcils. Si no es fan amb motivació, les coses són molt més complicades. Per tant, jo crec que aquest és un primer missatge. I és un primer missatge també doncs, de donar les gràcies als professors de la universitat i als altres de l'ensenyament en general per motivar a la gent jove. L'edició d'aquest any ha comptat amb la participació de 32 equips integrats per 180 joves de 16 col·legis i instituts de les comarques de Barcelona. Porto 4 anys participant a la First Lego League amb l'equip de ments creatives, que som amics de l'escola o amics de fora també, que és la gràcia de la First Lego League. I la nostra tasca és programar robots o buscar informació, fer el projecte científic, en aquest cas d'Igualada, per millorar la ciutat, i després valors, que és l'ajuda a treballar en equip. A nivell mundial, gairebé 500.000 de nens i nenes i joves de 100 països han participat en algun dels 1.450 esdeveniments que s'han realitzat en aquesta edició de First Lego League, la competició internacional de robòtica per a estudiants més multitudinària del món. La celebració de la First Lego League ha estat possible gràcies a l'esforç dels participants i a la col·laboració dels més de 60 voluntaris entre professorat i personal de la UDL. Igualada ha entregat els Premis Neptú, la cerimònia que serveix per premiar la tasca dels esportistes locals durant l'any anterior. En aquesta edició, que ha coincidit amb la celebració del Dia Internacional de la Dona, s'ha volgut realitzar un enfocament dels Premis Neptú en el reconeixement de l'esport femení. La festa d'avui, com us deia, representa realment una declaració d'intencions clara de l'Ajuntament d'Igualada a favor de l'esport, del teixit associatiu que el feu possible. Per tot això, singularitzar-ho en un acte com aquest, en què l'esport de club federat implica donar-li la importància que es mereix
i permet agrair a tots els i les esportistes, com hem fet fins ara, a tots els tècnics i directius, a tots aquells voluntaris que queden moltes vegades en un segon pla però que fan una feina indestriable, a tots els patrocinadors i a totes les seves famílies, la seva capacitat i la seva passió per jugar i moure's a favor d'una societat millor. Els premis als esportistes individuals més destacats han estat per Marc Sánchez i Cora Sales, tots dos integrants del Club Atlètic Igualada. Pel que fa a l'esport d'equip, els premiats han estat Carles Fons, del Club Bàsquet Igualada, i Teresa Bernades, del Club Patí Voltregà. El Premi de Reconeixement Personal s'ha atorgat a Laura Orguer, referent de l'esport igualadí, i que va finalitzar la seva carrera professional aquest 2019. Amb aquesta festa de l'esport igualadí, el consistori ha volgut posar també el punt final als 12 mesos intensos de la capital anoienca com a ciutat europea de l'esport.